I anem amb més problemes. Hem estat al nord de la comunitat, on encara resta la neu, hem vist els problemes del vent, de la pedra d'Eir, i també anirem a Benillup. Ja hem parlat de Benillup en algun altre programa de Terra Viva. El poble es troba situat sobre un pla que va solcint-te i que posa en perill l'existència del municipi. El temporal no ha ajudat res a mitigar-ne la situació. Allí està Carolina Femenia. Carolina, es notes efectes del temporal? Sí, Jordi, així l'efecte es nota perquè tenen un problema de solsides molt important que fa que el barranc s'aproxime cada vegada més a les cases i el perill està ahí. Vull que vegeu, ahir al precipici, eixos ametllers formaven part d'un bancal que pels anys i pels diferents temporals que s'han patit així ha desaparegut i ja és eixe barranc. Això passa quan es produeixen pluges continuades de més de 300 litres per metre quadrat i ara, amb glòria, s'han registrat més de 340 litres per metre quadrat ací a Benillup. El perill s'agreuja, els veïns estan preocupats i nosaltres hem vingut per a donar-los veu. Jordi. Gràcies, Carolina. Carolina Femenia a Benillup perquè conté la situació meteorològica d'eixa zona. Carolina, què tal per ahir? Jordi, així hem tingut un matí que ha anat evolucionant, ix el sol per moments i la veritat és que ho agraïm. Ens han dit que a les 8 del matí no arribaven ni a 4 graus i ara podem fer una ullada al cel, hi ha núvols, el sol també apareix i no sé si podeu apreciar, però al fons està la serra de Mariola que està completament nevada. Fent una ullada al termòmetre, no vull que em mateu, però el nostre s'ha tornat un poc boig i com així tenim un col·laborador de Baemet, ens ha deixat el seu mòbil, i són dades en temps real, estem en 11 graus i mig amb una humitat d'un 78%. El vent, a vegades, és un poquet gelaet, però com el sol calenta, estem així de lo més a gustet. Carolina, sempre peleant en els termòmetres. Farem una col·lecció de termòmetres perquè puguis fer la connexió i es passes la informació com demana. I ara donem pas a Carolina, que està a Benillup i viu en Unai. Jordi, així, Glòria, el que ha fet és agreujar més encara la situació. A Benillup hi ha un problema molt important de solsides, que quan es registren més de 300 litres per metre quadrat, esta terra argilenca el que fa és que va solsint i va fent que el barranc s'aproxime cada vegada més a les cases. I ara, amb Glòria, s'han registrat més de 340 litres així, més de 500 a la comarca i prop d'ací a Planes, per exemple, 460. Simó, aquests 340 litres per metre quadrat, què han fet? Quines solsides noves poden veure? Sí, és palpable. Mira, el pi aquell que està doblat estava pràcticament en el bancal de dalt recte. Sí. I mira ara on està. I després al fondo, el forat aquell que es veu, que també és una solsida recent. Així el que passa és que prou sobrepanyat. Sí. I en poquet n'hi ha prou. Tu has dit 300, però en 150, per ahir ja tenim el risc i el perill de que això vagi solsint. O sigui, no... Jordi, ahir, on vos hem mostrat que estava el pi, ahir hi havia un camp, el de Pepe. Pepe, vostè tenia ahir ametllers. Sí, ahir tenia un bancal d'ametllers i tenia, a poc a poc, jo he arribat a treballar-lo, sí. Però tenia 15 o 20 metres d'ample i ara no es pot entrar pràcticament, no en queda. Ha desaparegut per complet. Ha desaparegut per complet, sí. I això va cap a les cases. Claro, això va cap a les cases, d'ací... Això s'ha anat en 15 o 20 anys, doncs no ho sé, si va a Xina, igual de 10 anys, això que tenim ara ho tenim arrimat a les cases. Una situació... Una solució... Sí. Una solució que és fer una escollera ahir, abancalar, i en fi, fer alguna cosa per part de l'administració. Ara en parlarem també de les solucions que es poden fer. Així al poble han intentat solucionar el problema. Enrique, què s'ha fet? Bueno, temps darrere vam demanar una ajuda a Diputació i fem un col·lector per replegar totes les àuies de darrere de les cases, perquè entre teulaes, patis, terrasses, s'arreplegava molta àuia i tota l'àuia venia a parar així al barranc. Entonces, tot això ho han conduït fora del barranc, a l'altre costat del barranc.
deixar la solució, que de moment hem fet. I a més, els llauradors també heu plantat plantes perquè no hi hagin solsides. Correcte, els veïns han plantat vegetació que arrele. Abans n'hi havia molts oms, que els oms arrelaven molt i subjectaven molt la terra, i aquests oms es van morir per una malaltia a finals dels anys 90, a principi del 2000, i ara han plantat moreres, han plantat piteres, han plantat paleres, vull dir, intentem plantar vegetació que arreli, que subjecte la terra per a que no solsisca. I quan veieu que està ploguent conforme ho ha fet estos dies, com ho viviu vosaltres? Els veïns, el passes la nit en vela, el passes la nit patint de què passarà, i sents que està plovent i que van acumulant litres i fa por. Estem veient ara imatges en perspectiva aèria des del nostre dron, que ho hem gravat. Poden veure vostès la perspectiva del poble, el barranc, la situació en la que està, aquest precipici que és el que va cap a les cases, aquestes solsides que van fent a poc. I què demaneu vosaltres? Quina seria la solució? Els veïns pensem que la solució seria fer un sistema d'abancalaments que siguin capaços d'absorbir la pluja, d'absorbir l'aigua, i que frenaren les solsides, frenaren la caiguda de terra. Hem vist que això s'ha fet molt en autopistes, en autovies, en ports, i ha funcionat. Per tant, en un poble considerem que és innecessari. A veure si vos escolten i a veure si això és possible, que este poble ho necessita. La veritat és que és una situació preocupant perquè són vessants molt verticals, vessants que quan reben aquesta aigua, a més són terrenos molt margosos, molt plàstics, i sempre donen problemes de solsides. Recorde que el meu primer treball de la facultat, quan estudiava geografia, va ser ahir al barranc de la Caraguita. Moltes gràcies, Carolina. Gràcies, Maria, molt d'ànim a tots els agricultors afectats per aquest gran temporal que ha portat ben poques coses positives. Ara anem a Benillup. Recorden, al comtat, ahir teníem a Carolina Femenia. Carolina, què tal? Bona vesprada. Jordi, estem en la part de darrere de les cases del poble de Benillup, el que és el pati. En la part del pati estan tots estos bancals, que està molt propet, és la casa d'Isabel. Isabel, així, les solsides que li han provocat a vostè en la casa? Pues les solsides en totes les cases provoquen, la majoria de cases es queixen tots que tenen uns badalls que en la part que mira el barranc, i és tot de lo que va solsint. Així, per exemple, així en el pati estava allà, la vam posar per ahí pel 90 i la vam deixar almenys 2 metres més enllà de la valla. Han caigut els 2 metres de bancal, ha caigut ja la valla i sí, i estem patint molt en este poble. Quan plou estem molt apurats. Gràcies, Isabel. Bé, ja heu escoltat aquests testimonis, Jordi, de com estan patint en Benillup i la preocupació que tenen tots els veïns. Gràcies, Carolina. I fins ací, Terra Viva d'avui. Demà tornarem a més històries dels camps, del mar, històries de la muntanya, del pla, d'esports i de rius, històries del medi ambient. Nosaltres ens acomiadem amb aquestes imatges aèries de la costa que hi ha entre Tavernes de la Valldigna i Cullera. Com podem veure, la destrucció va afectar tot i a tots. El mar va devorar la terra amb la seva força imparable. Nosaltres tornarem demà. Fins a aquest moment, recorden passar-ho molt bé. Ploga, faça sol, faça fred o calor.